Sòcrates, de vell, va aprendre a ballar. Tolstoi, al llit de mort, escrivia a l'aire. Cada nit deixava l'arma damunt la taula. La feina enllestida endreçava els papers, atensava el revòlver i se l'encastava al front. I es gratava les temples, apaivagant en la fredor del ferro la febre de les galtes. I en acabat quedava així una llarga estona, deixant d'embolar els dits al llarg del gallet, marejant el piu de seguretat fins que el món callés al seu voltant i que, ja somnolent, tot el seu ésser quedés encongit en la sola sensació del ferro fred i salat des d'on podia sostenir la mort. Des del moment en què no ens matem, hem de guardar silenci davant la vida. I ell, en despertar-se, la boca plena d'una saliva ja amarga, llepava el canó de l'arma i embotifarrant-hi la llengua, espernegant una insondable felicitat, repetia meravellat: «La meva alegria no té preu». A l'hospital. El tuberculós a qui el metge havia donat 5 dies de vida s'avança i es talla el coll amb una navalla d'afaitar. No pot esperar-se 5 dies, és evident. No ho mencioneu als vostres diaris, diu l'infermer a un periodista present. Ja ha patit prou. Totes les grans virtuts tenen una cara absurda. La voluntat és també una solitud. El cec que surt de nits entre la 1 i les 4 amb un altre company cec, perquè estan segurs que no trobaran ningú als carrers. Si ensopeguen amb un fanal poden petar-se de riure. Riuen, mentre cada dia hi ha la pietat dels altres que els priva de riure. Escriure, diu aquest cec, però això no interessa a ningú. El que interessa en un llibre és el testimoni d'una existència patètica. I les nostres vides mai no són patètiques. El món i el sentit. Els desigs s'aigua barregen. I en aquest cos que retinc contra mi hi tinc, també, aquella alegria estranya que baixa del cel al mar. Cordes del vigés, silenci i bellesa, solitud d'aquesta casa gran, del poble mort. S'escola el temps, sensible, dins meu i la respiració em torna. Envoltant cordes reposa el cel, tendre, aeri, alhora ennuvolat i lluminós, damunt el cercle perfecte dels turons. De nit Venus, gros com un préssec, es pon amb una rapidesa boja darrere el turó de l'oest. Es deté un moment al llom de la carena, després desapareix bruscament com una moneda empassada en una ranura. Formiguegen les estrelles i la Via Làctea es fa cremosa. La vella dama anglesa que es suïcida. El seu diari, de fa mesos, i anota el mateix
cada dia. Avui no ha vingut ningú.